Són imatges d'un dels autobusos que s'ha aturat durant el control de transport d'escolars, menors i viatgers que s'ha fet aquest matí al costat de la carretera C-17 a l'alçada de l'Ametlla del Vallès. Un control que forma part de la campanya de trànsit i Mossos d'Esquadra que ha començat aquest dilluns i que es farà en diversos punts del territori. L'objectiu del dispositiu és augmentar la seguretat viària i garantir que aquests serveis es facin en les millors condicions possibles. Garantir la seguretat de la canalla i que els pares estiguin tranquils, que els seus fills estan en bones mans. Les empreses estan col·laborant molt, els conductors estan molt conscienciats i Mossos estem molt damunt d'aquest tema perquè és una cosa fonamental per tota la societat, la seguretat dels menors. El que s'està fent en aquests controls és aturar justament autobusos com aquest que tenim a les nostres esquenes, que transporten o bé escolars o bé menors o passatgers. El que estan mirant Mossos d'Esquadra és que totes les condicions administratives compleixin la normativa i també es faci ús dels cinturons de seguretat i d'altres elements. En la darrera campanya d'inspecció de transport escolar, que es va fer al juny, es van controlar més de 750 vehicles arreu de Catalunya, 241 dels quals van ser sancionats. Mossos d'Esquadra, però, celebra que les infraccions són generalment lleus i no hi ha gaires casos d'alcoholèmia. Són infraccions petites, alguna manca de senyalització de la senyalètica que ha de portar el vehicle, però són infraccions petites de temes administratius, són menors. No estem trobant infraccions grans i si en trobem és una cosa esporàdica i anecdòtica. La campanya s'allargarà fins aquest diumenge 26 de gener. El cos policial també demana a la ciutadania i a les empreses de transport de persones que si detecten alguna irregularitat en aquests serveis la denunciïn immediatament.